Les Gitanes està d'enhorabona. Fa pocs dies l'entitat ha sabut que una felicitació de Nadal, que va dissenyar un dels col·laboradors de la colla, acaba de rebre un premi de l'organització Sense Ànim de Lucre i With.org. De fet, la postal de les Gitanes de Santa Eulàlia va ser la més enviada pels usuaris del portal d'aquesta ONG durant les passades festes nadalenques. La colla de Gitanes de Santa Eulàlia es va endur el 7è concurs de postals de Nadal que va organitzar l'ONG i With.org amb una felicitació sobre l'entitat. El disseny de la postal guanyadora va ser del col·laborador de les Gitanes, Manel Hermosilla, que ha cedit els drets a la colla. La felicitació era una animació on apareixien diversos elements característics del Nadal, combinats amb elements típics de les Gitanes. També s'incluïa una referència a la segona trobada de colles infantils que la colla Santa Eulalienca va organitzar el juny i el lligam d'aquest acte amb la cultura de la pau. La postal de la colla de Gitanes va ser la més enviada a les passades festes nadalenques per part dels usuaris d'IWITH, una entitat sense ànim de lucre que ajuda les ONGs a través de les noves tecnologies. Sí, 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 tot van ser felicitacions, va ser, doncs, des d'aquí simplement es feia l'enllaç on estava penjat el treball i a partir d'aquí, doncs, la gent que rebia això, doncs, la idea era que el reenviés als seus amics o als seus coneguts, que es podia fer perquè en cap moment sortia el nom de l'entitat, simplement eren tot imatges i al final un bon Nadal i prou, tot i que la postal es titulava Gitanes Blanques. La felicitació de la colla de Gitanes va competir amb uns 90 treballs més al concurs d'IWITH.org.